Tu hi toques? Jo hi toco. Em dic Zoe Nebot i tinc 12 anys. Em dic Laia Auger i tinc 12 anys i estudiem a l'Estudi Musical 143. Ens agrada tocar el piano perquè podem tocar juntes. I ens divertim molt i som molt amigues. Ara tocarem una peça Que es titula Just Another Day. de Pamela Wentwoods.